Sabeu què són les xufes? Sí. Les xufes realment creixen baix de la terra i van vindre així fa segles i segles i segles d'una comarca del Sudan que seria xuf. I sabeu per on se cultiven en la Comunitat Valenciana? Als voltants de la ciutat de València. Vam celebrar fa poc el dia de l'arbre al col·le i han fet un jardí vertical en el pati i van a treballar el tema de la preparació i elaboració de l'horchata. Heu provat la que és directament del camp, correcte? I què vos pareix el de sabor? Ara vos vaig a dir una cosa, les que estan a remulla, a part de fer-se més molletes, potència l'aigua les ajuda a potenciar el sabor. Sabeu què vol dir això? Jo vos ho conte. A que faci més gust a xufa, a horchata. Proveu-les. Agafeu una cada una, agafeu la grandeta, La seca és la que més t'ha agradat? Perquè tenia un poc més de sabor i m'agradava més. A tu no t'han agradat per què? Te dona igual que estiga hidratat que estiga seca. Tu, si és xufa, t'encanta. Sí. A mi m'agrada més la seca perquè estava més bé que l'altra. Vos agrada l'horchata? Sí! Qui en vol? Calça el braç. Jo! Ho hem de prest tots a fer?